La veritat que tot va vindre d'un programa de ràdio que fem conjuntament Gemma Font i jo. Ella me va donar total llibertat per a buscar temes que tingueren que veure en les tradicions i la història de Vila-real i se me va córrer la idea de cridar a gent que encara quedava, com el matalasser o la resadora de soterrar, és a dir, oficis alguns ja desapareguts i altres en perill d'extinció per lo que ha canviat la vida. I a partir d'ahir vaig començar a fer una secció escrita a Poble que se va publicar en format revista fa 10 anys i ara el llibre és una reedició d'aquell antic, però hem afegit 4 o 5 oficis més i ara s'ha editat en format llibre a tot color. Bé, anècdotes moltíssimes, no? La més que ja l'hem contat avui en la presentació és la del sustancier, perquè això ens va contar un amic en un sopar de la revista Poble i jo no donava crèdit a el que estava contant, perquè deia que anava un home en un os per les cases, les dones eixien un perol bollint i tal. Efectivament, quan no existia l'ave crem i aquestes coses que donaven sabor, diguem, als caldos, se gastava aquesta tècnica que era simplement això, introduir un os dins d'un perol bollint i si volies un Padre Nostre, no? Un Padre Nuestro te costava un preu, 2 era més car, evidentment, quan més llarga era l'oració el preu anava pujant. Jo m'agradaria que veig oficis, com pràcticament totes les obres que se publiquen a nivell de Vila-real, que estiguin a tots els centres educatius de Vila-real, tant d'infantil com de primària com de batxillerat, perquè crec que és important que els alumnes aprenguen, sobretot jo que soc d'història, la història a partir del local s'arriba a la història universal.